Marta, carinyo, si m'estimares em faries cas i te n'aniries del grup que tens amb les teves amigues. Jo deixo de banda les meves amigues, ara et toca a tu. Em pots dir amb qui collons parles? T'importen més elles que jo, no m'estimes. Si m'estimares estaries sempre amb mi. Mira'm a la cara quan et parle. Clara, ho sé molt, però penso que has matat aquesta relació amb tanta norma i tanta coacció. Preferisc estar amb les meves amigues que em volen de